Ese Morque, ese Curi. Mira, pleno de fe. ¿Qué pasa? Espera. Señor, me dejé. Espera, espera un momento, coño. Ya ahoga esta madre. Veo las velocidades. Estoy enfocando parámetros, aviso. A ver, no quedes mal. Toma. Uy, avisos ya, ¿eh? ¡Hostia, una MD! Tampoco... ¡Tío! Yo creo que es un tram perdida, ¿eh? Es que... ¡Corta, corta, corta! ¡Corta, corta! Siempre arriba, ¿eh? Queda para darle un momento, please. Vale, vale, vale. Para ver a la bola si chutaba. Thank you.
Després, evidentment, ha parlat d'una via real d'un simulador, el que ens permet tenir uns preus des d'un principi més assequibles. I quan ells s'enganxen, l'any passat diré una curiositat. I aquestes pel·lícules, quan jo era petit, a mi ja m'agradava. No tenia l'opció, tenia l'opció era una manera molt més bàsica que la que tenim ara. Ara tenim uns programes, quan més de 15 i més avall, de 10 anys, ja poden anar amb un ordinador i un escenari que és una foto que tenim des de la seva carrera de Sant-Denià. Sant-Denià és factible començar des de la base de fer un vol visual, des d'un avió lleuger, ara és molt més factible. Per tant, sí que ara recomanem, nosaltres sortem els punts sobre el terreny i això és bàsic, creiem. Què és el que poden veure els visitants de l'Ajuntament?